Seguim a la finestra a Olot Televisió. Ara, per parlar d'acció comunitària, avui tenim amb nosaltres dos representants de la Fundació CEPAIM que es dediquen precisament a vetllar perquè les relacions humanes siguin més i millors, indistintament de la procedència dels seus protagonistes. Avui amb nosaltres en Mari Dramé. Què tal, Mari, com estàs? Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. I també la Núria Rams. Què tal, Núria? Molt bé. Tots dos són tècnics d'acció comunitària de la Fundació CEPAIM. D'entrada, per situar-nos una mica, perquè qui ens segueix pugui fer-se una idea de què fa l'entitat, expliqueu-nos una mica què és exactament aquesta fundació, la Fundació CEPAIM. Núria. Doncs la Fundació CEPAIM és una fundació a nivell estatal, està tot el territori de l'estat espanyol i desenvolupa des del 1994 la tasca d'acollir a persones procedents d'altres territoris, no? Acollir persones d'origen migrant o en procés migratori. Llavors, en els últims anys s'ha especialitzat molt també en l'acollida de persones en situació de demanda d'asil. Però, com parlàvem, no? Que al final la Fundació CEPAIM no entén tota aquesta feina d'acollida sense un treball comunitari, sense un treball també amb la societat que acull aquestes persones arribades. Com hi arribeu, aquestes persones? Perquè imagino que d'entrada no és fàcil, arriben a un país que no és el seu, amb una cultura moltes vegades diferent, diversa, i que, bé, per començar amb l'idioma ja és una barrera important. Com interactueu, com hi connecteu amb aquestes persones, Mari? Nosaltres, per exemple, aquí a Olot, Fundació CEPAIM Olot, tenim diversos projectes que treballen en diversos sectors. Per exemple, el projecte més gros és PEI, que, com deia la Núria, treballa més en temes d'asil, en persones en processos migratoris. Després tenim Actua i Formate, que seria en treballar amb persones que tinguessin dificultats a l'hora de trobar feina. També tenim un projecte que es diu Joves, que treballa més amb joves en situacions d'irregularitat i que estan en cerca de pis i de feina. El nostre projecte, que és Acció Comunitària, que toquem bastantes potes, per exemple, avui parlarem d'uns projectes que portem dins del barri de Sant Miquel. Tenim el projecte Iàcar, que és un projecte bastant petitet, però que està enfocat a una família, per mirar que tirin endavant. I això, intentem fer això, intentar tocar totes les peces possibles de tots els col·lectius i que puguin tirar endavant, perquè Fundació CEPAIM és el que intentem fer. No intentar crear bolets, sinó que aquestes persones se sentin el màxim millor acompanyades possibles. Perquè ens en fem una idea, quan aquestes persones arriben aquí, què és el primer que necessiten? És a dir, quines són les primeres accions amb les quals els encarrileu? Per exemple, el projecte que estic jo, precisament que treballo més en temes d'habitatge, les vegades que em trobo amb un usuari és que necessiten que algú l'escolti. Per exemple, és la sensació que m'ha donat que quan ve algú és el que necessita primer. Que algú l'escolti, no importa que sigui mitja hora, una hora, és el que necessiten. Que algú estigui per ell i l'escolti i que pugui això, estendre-li la mà i dir tranquil·la, estaré amb tu i intentaré no prometre res, que això ens passa molt a molta gent que estem treballant amb persones, de no prometre res, i és això, intentar donar el màxim de suport possible a aquella persona. A partir d'aquí intentar treballar. No és posar tirites, en què al fi i al cap moltes vegades ho fem, posar tirites amb molts problemes o dificultats que es troben aquesta gent, perquè els recursos són els que són, però és això. El projecte que estic jo és això. En temes d'habitatge, poca cosa i poc marge tenim d'actuar, però és això. Intentar que aquesta persona el dia que et truqui o el dia que t'enviï un WhatsApp, és això, respondre, estic aquí, tranquil·la, mirem de buscar aquesta alternativa, mirem de buscar una altra. És això, són persones que durant anys han intentat anar a serveis socials, a l'oficina d'habitatge, que segurament que també els atenen, però és això, no se senten tan escoltades perquè tots sabem el gruix de feina que tenen aquests serveis. I és això, en 5 minuts poca cosa pots fer. És això, el que necessiten aquestes persones, que algú els hi pugui escoltar. I a partir d'aquí hi ha moltes problemàtiques diverses, no? Imagino, Núria. Sí. Bueno, clar, ara relacionat amb això que parlàvem, des de la Fundació CEPAIM l'acompanyament que es proporciona és integral. Llavors, sobretot d'entrada, pues, tot el tema lingüístic, no? Es fan classes dintre de la Fundació, els usuaris dels diversos projectes assisteixen, tant per castellà com per català, hi ha un assessorament jurídic molt potent, hi ha un equip de treballadores socials, una advocada especialista en dret internacional. Després també hi ha tota l'àrea, no, d'acompanyament, pues, cap a desenvolupament i empoderament, tot el tema d'habitatge, que presenta molta dificultat.
bueno, ens ho estem trobant molt, el tema de buscar feina. També a vegades hi ha persones que arriben amb una qualificació professional molt elevada, no? I també es troben una realitat en la que per la seva situació de color de pell, de procedència, bueno, es troben amb una oferta laboral, pues, que els limita molt també, no? Que al final és com acabar de veure el que hi ha darrere del procés migratori o de l'origen cultural i veure també la persona, no? Hi ha persones que es veuen en aquesta necessitat d'haver de sortir del seu país amb condicions molt dures, no? I que al final són persones que no haguessin volgut abandonar, tenien la seva feina, tenien la seva estabilitat, els seus estudis realitzats, la seva família. Llavors, clar, la dificultat no només és a nivell de posar en disposició tots els recursos, sinó de també entendre quina dimensió estructural hi ha que acull aquestes persones i que també limita, no? Intenta ajudar, però també a vegades limita. El color de la pell determina encara? Sí. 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 Amb què? Amb molts factors, sobretot si treballes en l'àmbit en acció comunitària o en l'àmbit social, ho veus molt, això, que el color de la pell és un condicionant que encara pesa molt. Sobretot si estàs buscant pis o feina. Bueno, aquí a la Garrotxa feina no gaire, però en temes d'habitatge o estudis o en altres coses sí que és un condicionant bastant important. Si tens el color de la pell més fosca, ho tindràs més pitjor. La llengua també. Aquí a la Garrotxa la llengua és molt important. Si no parles un català garrotxí, ja pots dir adéu. I és cert que aquí a la Garrotxa passa. Si no parles un català garrotxí, a vegades et miren, no sé, que a vegades això ens ho hem trobat amb persones blanques aquí que diuen, ostres, jo no parlo un català garrotxí, a vegades m'han mirat d'algunes maneres. És a dir, que el primer que recomanaries a una persona que vingui de fora, que sigui estrangera, és que aprengui el català garrotxí? Jo el que recomanaria, que a vegades això he tingut molt debat amb molta gent, és que intenta aprendre el català, que, bueno, si vols en sortir és important parlar el català, però és això. El que sempre que els dic és que intenta parlar el català o el castellà, el que et sigui més fàcil per poder tirar el dia a dia, perquè aquí al castellà tothom entén el castellà, però és això. Jo el que recomanaria és que no recomanar aquella persona sola que intenti aprendre el català, sinó les persones garrotxines que intentin acceptar la diversitat. Mm-hmm. Acceptar la diversitat. Que això, aquí a Garrotxa encara és un tema que ens fa, no sé com dir-ho, pulla parlar-ho, però aquí a Olot encara els hi falta molt acceptar això. És a dir, encara hi ha racisme? Sí. Sí, just ara, en paral·lel a tot el que veníem a explicar, i així em ve el cap que demà participem en una jornada de presentació d'un informe d'ECAS, que és un informe INSOCAT sobre habitatge i exclusió residencial, i una dels perfils que s'identifica, ja no només a nivell garrotxí o olotí, sinó a nivell de tot el territori de Catalunya, és la presència de racisme immobiliari, per exemple. O sigui que el color de la pell encara importa i informes a nivell de tot el territori encara apunten, no?, que existeix. Però quin color de pell? Quin color de pell? No només és el color de pell, com he dit abans, també la llengua és un condicionant, però, esclar, si posem una escala de to de pell, de moreno cap a baix. Com més fos tinguis la pell, més complicat ho tens. El més lluny al blanc, no? Sí, el més lluny al blanc, més complicat ho tens. També hi ha altres condicionants que són més estereotips o prejudicis, si ets una persona mora o vas vestit de X manera, si tens barba, si tens alguns trets físics, ulls achinats, tot això suma. Però si un dels factors més visuals és la pell. Sí. Potser aquesta diferència, perdoneu, potser aquesta diferència l'hem vist més ara amb l'arribada de persones provenients d'Ucraïna, no? On segurament s'ha vist que hi ha hagut una avalanxa de solidaritat cap a aquestes persones, potser perquè, sigui pel color de la pell o sigui pel que sigui, ens hi sentim més propers que no potser algú que pugui venir des de l'Àfrica, no? que ens queda com més lluny. Ens falta encara molta pedagogia en aquest sentit, no? Sí, nosaltres, per exemple, a CPAIM ens ha sigut un xoc quan ha esclatat la guerra i tot això, perquè treballem amb diverses persones, amb diversos col·lectius, i sabem quina és la dificultat, tota la burocràcia que hi ha en temes de regularitzar els papers i tot això, però des que ha esclatat aquesta guerra ha sigut
art de màgia per a les persones ucraïneses, que és cert que estan en una dificultat dins d'això, però creiem que totes les dificultats, tots els problemes que es tinguin de resoldre han de ser equitatius per a totes les persones, i és això. Les persones ucraïneses arriben en 24 hores, tenen els papers, i nosaltres tenim usuaris que estan anys per tenir el permís de treballar. Això ha generat malestar? Sí. Sí, és molt social i al final com molt comunitari, no? Totes sabem, diguem amb la boca més oberta, més tancada, però totes sabem que la crisi refugiada ucraniana ha passat per sobre de tot el que estava passant a l'Afganistan, i ja si anem tirant enrere o que hi havia més antiguitat amb tot el tema de Síria, o sigui, com, ha arribat com de nou i ha quedat invisibilitzat. És curiós perquè tenim la tendència habitualment les persones a etiquetar, i en canvi, per exemple, m'explicava abans fora de micros i fora de càmeres, en Mari m'explicava que en la llengua soniquè no existeix la figura del blanc, no? Amb els termes com el tenim entès els blancs quan parlem de negres, si em permeteu l'expressió, i amb tot el respecte. Això és així, no, sí, Mari? Sí. És a dir, per vosaltres el concepte és diferent, no és un concepte pejoratiu, sinó és més el de fora que no pas el color de la pell, és així. Ara precisament estava pensant, és un episodi que em va passar dues setmanes en un partit de futbol. Ja coneixem els partits de futbol, els pares allà animant els seus fills. Hi havia un noi negre jugant molt bé i segurament i era el del mateix equip d'aquells pares, i segurament que coneixien el nom del nen, però no, es referien a aquella persona. Mira, aquell negre juga molt bé, no sé què, no sé quantos, porta no sé quantes temporades jugant amb els nostres fills. I això, jo, per exemple, si m'haig de referir a una persona blanca, no diré aquella persona blanca. És que pensaré, veus aquell nano amb el dorsal número 13 que juga a la banda esquerra, no sé, ostres, ho fa molt bé. O sigui, jo intento descriure aquella persona sense etiquetar-la, perquè al fi i a la cap és una persona, no és un color. I és això, nosaltres els soniquers tenim això, en vez de... Sé que és molt cultural, són codis que tenim nosaltres, de, abans d'etiquetar aquella persona intenta descriure-la com és. I és això, que, per exemple, hem posat l'exemple del color, però el racisme tampoc no existeix en el nostre idioma. De dir, ostres, jo estic patint racisme, és això, no existeix. Poder la paraula odi, tot això sí que existeix, però el racisme en si no existeix pas en el soniquè. Però aquesta manera que tenim nosaltres, erròniament, que per exemple no tenen els nens, no? Els nens que tenen companys amb un color de pell diferent, no s'hi refereixen mai com aquell negre o com... Això ho fem més als adults, insisteixo, erròniament, però és que això ja ho portem a l'ADN des de temps immemorials, no? Pràcticament des de l'època de l'esclavitud. Com podem fer-ho per treure'ns aquesta mena, diguem-ne, de mania o aquesta cosa intrínseca que ens surt així, moltes vegades sense voler-ho, no? Perquè potser la persona que va fer el comentari en el partit de futbol no tenia cap intenció racista, però sense voler li va sortir, no? Com ho podem fer? Cal pedagogia des d'on? Un dels problemes que és el que veig jo és que el col·lectiu, o sigui, Catalunya o els països més occidentals, que tenen la tendència de deshumanitzar un col·lectiu inferior a ells. Per exemple, quan ens referim a Àfrica, al Tercer Món, sempre intentar buscar aquesta part paternalisme d'intentar deshumanitzar un col·lectiu. Jo sempre dic, si vols trencar o vols treballar el teu antiracisme, l'únic que tens a fer és mirar el teu veí, anar i saludar-lo, conèixer-lo. Això, conèixer-lo, parlar, o sigui, el trencament d'estereotips i prejudicis ve... O sigui, la construcció d'aquests estereotips venen del desconeixement. Exacte. Per tant, anem a buscar el coneixement, o sigui... Jo, per exemple, quan vaig... Bueno, fa 2 anys que estic a Tortellà, però el dia que vam anar a veure la casa la meva parella i jo, anàvem por, perquè ja sabíem que no hi havia cap col·lectiu negre, seríem els primers negres en arribar, i dèiem, ostres, arribarem i no sé què passarà aquí, si ens arribaran amb les mans obertes, però és arribar i és tocar la porta del veí, sóc el nou veí, em dic Mari, tal, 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 si necessites alguna cosa, que sàpigues que estic al teu costat, i només he fet això, o em trobava amb els veïns, bon dia, què tal, i a dia d'avui, no sé si tot Tortellà em coneix, però per almenys he fet un article a la revista del poble, intento això, conèixer amb la gent, sempre quan baixo cap a la feina, els veïns que estan allà al matí a la plaça sempre, cada dia em paren,
em pregunta en català estic, si necessito alguna cosa, i estic mitja hora allà, que tranquils, no em passa res, estic bé, i tot això. El dia que em vaig casar tot el poble es va alegrar. És això, conèixer-te amb el veí. I és això, tots aquests prejudicis que tenies, es desmunten. Es desmunten. Si haguessis parlat castellà o haguessis parlat un català, diguem-ne, entre cometes, de menys qualitat, creus que la rebuda hagués estat la mateixa? No et sabria dir. O si t'haguessis vestit d'una altra manera? No et sabria dir. Per exemple, a Maià de Montcal hi ha un noi al poble, parla un català mig-mig i està ben feliç amb els seus veïns, i és això. Si algun veí necessita alguna ajuda, és el primer de dir, ei, estic aquí, i és això. Està clar que hem de perdre la por a qualsevol persona que arribi de qualsevol lloc del món, perquè al final tot plegat és cultura i tot plegat és saber com es viu, com són les persones de qualsevol punta del món, i segur que ens enriquiran i molt amb el que ens han de portar i amb el que ens poden explicar. Avui hem convidat a la gent de la Fundació CEPAIM perquè precisament el cap de setmana vinent, el cap de setmana del dia 19, han organitzat una activitat molt interessant al barri de Sant Miquel, on hi ha una concentració, com sabeu, molt important, de persones que han vingut des del seu país d'origen i s'han instal·lat aquí. En què consistirà aquesta iniciativa que organitzeu al barri de Sant Miquel? Doncs aquesta iniciativa ve justament de la demanda de les pròpies veïnes, bueno, sí, de les pròpies veïnes del barri, no? Perquè al final, arribant, bueno, nosaltres, no?, que no som del barri, però que venim a treballar allà, el primer que fem és, pues, el que dèiem ara, no?, conèixer-les i saber, pues, amb què estan i què fan i què els agrada. I moltes ens han fet el feedback de que, ostres, la pandèmia ha deixat enrere moltes coses, bueno, com s'han quedat aturades moltes coses que abans fèiem, no?, com trobar-nos per dinar, trobar-nos per fer una festa, no sé, anaven inclús a vegades d'excursió a Barcelona, al Museu de la Immigració, no? Va sortir una experiència d'aquest tipus, i llavors al final també és una mica detectar la necessitat i les ganes de voler contactar, no? Perquè al final la pandèmia ens ha deixat una mica aïllades i el contacte acaba sent una manera d'enriquir-nos, de conèixer-nos. De fer veïnatge, no? Clar, exacte. I és una necessitat vital, igual que el menjar, igual que qualsevol cosa, no? O sigui, saber qui viu a la porta del costat és superimportant avui en dia. I llavors ve una mica d'aquí, anem a fer un espai, a construir un espai comunitàriament, col·lectivament, i participem des de CEPAIM, però també des de l'ARAI, des de l'Associació de Veïns, des de diversos, bueno, diversos col·lectius i persones que estan al barri també actives d'una forma o altra. Llavors construirem conjuntament una jornada des de les 11 del matí, sobretot centrada a la plaça Sant Miquel, però també parlarem tema d'habitatge, no?, perquè és una qüestió que també preocupa el barri, i anirem a plaça Bufadors a parlar sobre aquest tema, i bueno. També hi ha l'espai del casal de Sant Miquel, que allà també hi haurà activitats per a la mainada. És això, intentar que es trobin tots els actors en aquesta jornada i que puguem construir d'alguna manera aquest veïnatge que tant ansiem. I les persones que vulguin venir-hi poden venir lliurement? S'han d'apuntar en algun lloc? O com funciona? No, és totalment obert. Totalment obert, i com més siguem més riurem. I la idea és aquesta, no és una activitat més enfocada en el barri de Sant Miquel, sinó que està oberta a tota la ciutadania. També intentar trencar aquesta imatge que tenen del barri de Sant Miquel, que és un barri segregat i tot això, però no, li volem donar la volta, que és un barri divers, plural, en diverses cultures, enriquida, i això, que la idea de muntar aquesta jornada és que la gent vegi això. De fet, sí, totes les activitats són de crida oberta, de... Pues, no sé, organitzem un micro obert, doncs tothom que vulgui, que vingui amb el seu instrument acústic i farem una jam improvisació o el que acabi naixent, no? Perquè al final també la música és una cosa que ens podem anar unint entre totes, comença un i acaben apareixent altres persones. O el dinar, no? El dinar popular, la idea és, pues, això, igual que aniríem a casa, ens ho menjaríem, pues, baixem amb els plats i compartim, i faig una mica de més perquè el meu veí ho pugui provar. Una mica la idea és, tot el que està previst de fer-se és crida oberta. Doncs això tindrà lloc el dissabte 19, correcte? Sí.
El dissabte 19 a partir de les 11 del matí al barri de Sant Miquel és una de les moltes activitats que organitza la Fundació CEPAIM. Aquí convidarem també un altre dia perquè ens vagi explicant els diferents projectes amb els que treballa. Mari Dramé, Núria Rams, gràcies avui per ser amb nosaltres i enhorabona per la feina que feu. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí. Com sempre, gràcies per la confiança i tornem demà a la mateixa hora aquí a la finestra, Olot Televisió. Gràcies, salut.